Com la majoria d'empreses dedicades a l'oci, els escape rooms també s'han vist obligats a baixar les persianes de les sales d'escapisme sense saber quan les podran tornar a aixecar. El sector s'ha vist afectat per la crisi sanitària i amb aquest vídeo han volgut reivindicar la seva situació. Serà factible aplicar mesures sanitàries. Per aquesta raó, demanem que se'ns tingui en compte quan es pugui tornar a la normalitat progressivament. El govern no ens ha ajudat en aquest aspecte, no ha mediat entre propietaris i llogaters. Per tant, ells tenen el dret de seguir-nos cobrant el lloguer i, per tant, nosaltres de seguir-lo pagant, tot i que els ingressos que entren són zero. Hem pogut estar oberts durant un mes i mig, menys d'un mes i mig. Imagineu-vos el que suposa això a nivell d'inversió, d'estar tot un any treballant i pagant per poder obrir la sala d'escape i bueno, i que en aquests moments ens trobem en una situació d'incertesa molt gran. El sector està vivint una situació econòmica difícil. Fins i tot el primer escape room que va arribar a Granollers s'ha vist obligat a tancar les seves portes. Altres ja pensen en les mesures de seguretat que implementaran quan tot torni a la normalitat. Si hem d'oferir mascaretes, si hem d'oferir guants, gel hidroalcohòlic per quan vingueu a jugar, a rentar-vos les mans abans i després de cada partida, desinfectar els objectes de la sala per cada grup. El sector també s'ha hagut de reinventar i buscar alternatives, com és el cas d'aquest escape room virtual creat aquests dies de confinament per uns joves vallesans. Vam descobrir un format de joc, que era el Room Escape Online, i vam decidir doncs, fer la nostra versió d'aquest joc. I així és com hem creat Desconfina-te, un room escape online públic i gratuït accessible per tothom. El vam fer més aviat por amor a l'arte, que se'n diu. El que ens hem trobat és que ha triomfat bastant i hem tingut més de 20.000 usuaris. Com aquest, hi ha infinitat d'escape rooms virtuals que serveixen com a alternativa per combatre l'avorriment aquests dies que no podem sortir de casa.